Bon dia de nou, parlem a casa de Montnou i avui us porto el capítol 2 del gameplay del mapa, del mapa aquest que és tan interessant, que ara no me'n recordo com es diu, però bueno. Aleshores, com us vaig dir, avui faré, he anat fent això amb aquell generador de cobblestone, però, com us vaig dir, tinc una idea, entre cometes, d'un nou generador. Es tracta del següent. El farem aquí mateix. Es tracta de 1, 2, 3, 4 i 5. Vale. Però, bueno, abans de fer-lo hauré de tallar l'arbre, em sembla. Vale. A veure. 1, 2, 3, 4 i 5. Primer hem de fer un de llonses de 5 per 5. 1, 2, 3, 4, 5. Un quadrat de 5 per 5. 1, 2, 3, 4, 5. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Vale. En un costat, jo he escollit aquest. Vale, en un costat li fem això, aquest forat, i a l'altre li posem això. Em sembla que m'hauré de fer torxes més que res per vosaltres, però bueno. Després, un cop li hem posat això, fem el següent. En aquí, sí. No, espera, aquí no. Són 3 pisos, vale? Hi ha molta laca. I jo els faré tots 3 seguits. Bueno, 3 pisos comptant el que s'han fet abans. Vale? Envoltem tot així. Vale, ho envoltem tot així. I ara així, així i deixa'm fer una escala. I així i així. Vale, ara que ja ho tenim fet, hem de fer el següent. Per aquest forat, que l'acabo de cagar molt, per aquest forat hi posarem la lava i pels altres dos hi posarem aigua. Vale, per tant, a veure si queda bé. Vale, sí, és així, vale? Aleshores, agafem la lava. Espera, que l'he de dir. Primer hi posarem l'aigua. Ja que tenim la gallera d'aigua. Ara un altre cop l'aigua. Traurem aquesta d'aquí. Aigua, aigua, aigua. Aquí. I la lava. D'aquí. La portem aquí. I una cosa que faré jo, més que res, veus? I ara si heu sentit el soroll ja sabrà tot. I una cosa que faré jo, que no afecta, diguéssim, ho faré ara per protegir-lo de que és de llonses. Vale? I bé, el generador de cobblestone es basa en què? Piques aquí, i no cal recollir-ho perquè amb la pròpia corrent d'aigua els que no reculls tu se'n van aquí. I això és un bon generador de cobblestone. I ara amb la fusta aquesta, ara que ja us he ensenyat, vaig aquí dalt, tallaré l'arbre. I en plantaré un altre. Vale. Ara, després de plantar l'arbre, faré una mica de cobblestone i aniré a l'altra illa.
vale, a veure què hi ha. Vale, va. Amb això, ara vaig a fer-me forn. Vale, em faré un forn. A veure. Mira, una poma. Això m'encanta. Vale, a veure si... Bueno, vaig a fer-me un forn. Un parell. Vale, ja em començaré a traslladar aquí baix. Els aquí. Què havia de fer? Agafaré aquesta fusta i porto això aquí i un parell aquí. Vale, segurament no es podrà. Bueno, de mentres el que faré és em faig una pala. Per tant, vinc aquí, agafo dos de llonces. Hi ha 4 pales. Ips. Faré una pala per picar tot el que seria... O sigui, treure la terra. Vale? Bueno, abans de treure la terra... traslladaré això. Traslladaré l'aigua infinita. Vale? Traslladem-la... La posarem aquí dalt. Com ho fem, això? Vale, cagat. Bueno. Bé, he tingut una petita interrupció, la meva mare. I continuem amb el que estàvem. Bueno, he traslladat aquesta aigua d'aquí fins aquí. Que se'm congela molt aquesta aigua, hauré de fer alguna cosa. I he plantat un arbre aquí i un arbre allà dalt. Vale, per tant, ara per anar fins allà, de moment continuaré fent cobblestone, pedra, vale? I, bueno, anar fent, i anar fent, i anar fent. És difícil aquests moments que no tens què dir perquè és tan avorrit. Sembla que no. Se m'estava cremant o com semblava a mi? Se'm cremen? Per què se'm cremen? Vull saber per què se'm cremen. Vale. Ara un cop hem fet això... Quin lagasso. Bueno, abans de tot faré antorxes. Amb aquest carbó faré antorxes. Més que res per després quan es faci de nit. Sí, faig 4 antorxes. I faré un parell més de pics. Bueno, només en puc fer un. Bueno, és igual, amb un ja en faig prou. Aleshores, ho deixaré tot i me'n vaig cap a l'altra illa, que és direcció cap allà. Vale, per tant anem-hi.
De moment, per anar-hi faré només d'un. Així ens estret. Espero que no hagi de tort. M'espera un bon begur. Per tant, quan més ràpid millor. Després, quan hi sigui faré tot el del begur i tal. I aniré a casa, que seria cap allà. I treuré la terra, que també he dit que ho faria. Vale. I anar fent, i anar fent. I anar fent, i anar fent, i anar fent. Molt bé. Aquest joc és interessant, aquest mapa és interessant jugar-hi sense mods. Aquí està la gràcia. I a part a mi no m'agraden gaire els mods, però bueno. Ui. Aquests salts no m'agraden gaire. Vale. Ara farem així. Ah! No! Merda! Quina cagada! Merda! Hòstia! Suposo que això està pensat perquè passi això. Però clar, jo no hi comptava que podia passar això. Oh! Obsidiana! Ha quedat una de llances allà, l'aniré a buscar, però... Vale, no l'aniré a buscar. Sembla que no hi ha cap altre allà. Està bé. Ara ja tenim tot el que necessitava. Per tant, anem cap allà. Bé. Bona expedició. Vale. Hòstia. Suposo que el... Hi havia? No n'hi havia. Vale. Ara, com us deia, a veure. Primer de tot, per seguretat, més que res, agafant el cofre i el porto cap a baix. Vale, per tant, el posarem aquí. Agafa't això i ho porto cap a baix. I trauré tota la de llonces, però em faré una pala. Vale. Per tant, em faig una pala. Aquí. Uf. Joder. A veure, una pala de pedra. Perdó. Vale. Farem un forat. Oh, de què em servirà? De res. No em servirà de res. No vaig enlloc. Llàstima que aquella sorra estigui tan mal parida. Llàstima, però bueno. Sort del cofre no ha caigut. No ha caigut alguna cap al baix, però no puc saber, però em sembla que no. I espero que no. Vale, ara aquesta terra... Haig de mirar quanta terra és. Quantitat de terra. A veure... 64... Vale, n'hi ha molta, n'hi ha bastanta. Però... per què l'he deixat aquí? Joder. Ah, això és el generador.
de cobblestone. I aquí ja és terra, i això ja és pedra. Vale. Pues... ara començaré a fer... hem de posar el bloc aquest aquí mig. Començaré a fer... granja. Hortet. Cultiu de marihuana, no, cultiu normal. I... cap aquí. El faré cap aquí. Vale. M'ampliaré això. Fer que sigui... em poso... a veure... primer ho guardo tot... joder, és que... és una merda això. Vale. M'haig de fer un altre cofre. Me l'haig de fer per collons. Si no hagués tirat el del principi. Però bueno. També és cert que té més gràcia fer-se. Vale. Ara vaig a fer una miqueta de pedra. Sense que se'm cremi. Vale. Una miqueta de pedra, de pedreta. I ja està. Vale, 34. Ara, amb aquests 34 faré una miqueta al terra de l'hortet. No sé, no, ho faig per allà, per tant aquests els desaprofito. Bueno, és igual, ho faré aquí. I vamos allà. Vale. A sobre hi posaré la terra, després hi posaré l'aigua i tal. I després plantaré. 3 i 2 que ens aniran perfecte per posar-ne així. Vale. És que no sé per què es congela. Joder, és una merda que es congeli. Vale. I... no sé per què he fet això, però bueno. Vale. Agafem això. De moment ho posarem per aquí. No fos cas. Què tinc? Tinc melons que han d'estar... bueno, no han d'estar al costat de l'aigua, les síndries. Ostres, que no sé... bueno, saps què? El que faré és... el següent vídeo... bueno, no... sí. El següent vídeo ja veureu com ha quedat o ho faré el següent vídeo, per tant, que vagi bé i fins la pròxima. Apa, adeu.